Una pregunta que molts ens fem és, ets la protagonista, l'actriu protagonista de la pel·lícula, però també n'ets la directora. Com compagines, sobretot a rodatge, aquesta feina de dirigir, però a l'hora d'interpretar? És gràcies a l'equip? Sí, és gràcies a l'equip. Hi ha molta preparació meva també, però gràcies a que després sento que estic rodejada de gent molt potent que em dona la mà, no? Sento que el cinema és l'art col·laboratiu més fort que hi ha i que és així, o sigui que realment tots els departaments han d'estar alineats perquè les coses vagin en la mateixa direcció i que hi ha moltes persones a prop meu que em fan sentir segura per tirar-me a la piscina i alhora assajant molts més mesos dels que probablement hauria assajat si només actués o si només dirigís, no? I el fet de fer els dos rols doncs, em fa fer una preparació més extrema i després també confiar en que és un personatge que he parit, que he escrit, que conec moltíssim i que entenc molt bé des d'on actua, no? Des d'on fa les coses i per què les fa. Clar, perquè aquest és el teu salt a la direcció. Fins a, com dèiem abans, et coneixíem sobretot per ser actriu. També havies dirigit i havies creat la sèrie Això no és Suècia, però al final aquesta és la primera pel·lícula que s'exhibeix, no?, a les sales de cinema. Què tenia aquest guió, què tenia aquesta història que diguessis ha de ser viva el meu debut doncs, a la gran pantalla? Home, aquesta història condensa moltes de les coses que m'han ocupat i preocupat a la meva vida, no? I han sigut temes als quals jo li he dedicat molt de temps de pensar, d'entendre i sí, quan vaig decidir que volia fer una pel·lícula vaig començar a pensar què vull explicar i vaig sentir que realment jo havia pensat molt en aquesta connexió que hi havia amb la por que tenim i com ens vinculem a les persones i com tenim aquesta herència de l'amor romàntic, no? I en aquestes dues forces aparentment contràries, no? Com pot ser la por a la soledat i la por a l'abandonament i després les dependències en l'amor romàntic, sentia que hi havia una història allà potent d'alliberació d'una dona i em venia molt de gust explorar-ho i han sigut molts anys de feina però els he disfrutat molt perquè també pel camí jo vaig aprenent, no? Quan escric. I ara que ets directora, com veus a aquella Aina que debutava, no?, i que començava en sèries de televisió i feia els seus primers passos al món de la interpretació? Doncs sí, últimament que estic fent moltes entrevistes i que alguns em recorden aquells inicis amb molta tendresa i amb molta... I en el fons m'alegro de que hagi volgut explorar camins diferents, no? Crec que sempre vaig ser una persona inquieta i sóc una persona inquieta que m'agrada explorar les zones de no confort, no? I llavors malgrat que la interpretació és un terreny que m'apassiona, crec que precisament haver intentat entendre la interpretació des de molts llocs diferents em va portar també voler estudiar comunicació audiovisual i a la Pompeu i allà vaig descobrir altres facetes de la nostra professió i m'agrada haver anat com intentant descobrir nous terrenys i sense abandonar mai la passió que era interpretar, no?